Bona nit, Oriol Junqueras proposa eleccions el més aviat possible i un govern d'unitat per exercir el poder com en un estat. El líder d'Esquerra Republicana vol diferents candidatures que comparteixin part del nom i la proposta de la independència. Que hi hagués un punt del programa tan destacat com sigui necessari per la tranquil·litat espiritual de tothom, que fos la independència. I poseu-ho com vulgueu. Esperaria que hi hagués un compromís a favor de la justícia social i contra la corrupció. Junqueras també defensa que en aquesta gran candidatura, en aquest gran paraigües, hi hagi persones...